creixen i moren els dies, deixant-nos tristesa només. De nits estrellades omplies un temps el teu cor del cor a les hores. Minva tot mort que el siga, el ritme feixuc de les hores. Guardant la rosella que creu eterna. Va utilitzar tant la paraula amor. Sentir les fulles dels freixes com brillen quan les pentina el vent. No he volgut arrencar-me'ls, no, que he viscut cera tot aquest temps. I ara obro els ulls per primera vegada i veig els arbres. El vell salut que s'adorm damunt del riu. Com les arrels, el més important se'ns amaga a la vista. Fregat en una mar profunda. No em parleu de platges. Tu, amiga, et mereixes un cant sense falliments. Vàrem emprendre un llarg, difícil i dolorós camí. I estimàvem les coses, fossin neu o fang, rosant o constel·lacions, i les feien nostres, perquè l'amor ens havia ensenyat com a nostrar-les. Buscàvem or i vam baixar la mina. I la foscor s'il·luminà de sobte perquè érem dos a contradir la nit. Tu ets el pastor que vaga en la nit. No he d'assolir-te mai. Vivíem a la casa adossada, a prop del mar. La sentíem remorejar quan el vent de llevant ens feia arribar el seu so amb el crit ofegat d'alguna cabina. El mateix vent que s'arremolinava amb les branques del taronger del jardí, que donava unes taronges tan amargues i tan plenes de pinyols. Em retorna el gust dels pinyols com si encara els tingués enganxats al paladar. Només un arbre a la vorera ens porta el tremolor del mar i el fred de les fulles ens retorna el benefici de les ones. Me consola el pas dels dies perquè sóc indiferent. No em jutgen, no em retreuen res. I cada dia, quan el vel del son s'esvaeix, em xiu-xiuegen a l'orella. No t'afeixuguis, tot passa. Només has de treure't la bena dels ulls, les crosses de les mans. Aixecar-te només depèn de tu. No esperis que ningú et digui. Aixeca't i camina.
mor calcigat pel ritme feixuc de les hores.